donar a conèixer als nens i nenes de diferents edats com conviure amb les persones i també amb aquests vehicles de mobilitat individual, amb els cotxes, conèixer els senyals de trànsit i sobretot també que la policia local, que és qui fa aquests tallers, sigui una persona també propera i així la percebin els nens i nenes del municipi. Volem elevar també el sentit de la seguretat i, per tant, això és una de les coses que fem amb respecte i, per tant, sabent i complint les normes que tenim de convivència. En aquest cas, les normes que tenim a l'hora de poder circular. Són sessions que ara són més teòriques, però la idea també és poder fer pràctiques a partir dels coneixements que s'han anat adquirint en aquests tallers.